Veia l'any passat, junts som més forts, i, i, i he de tornar-ho a repetir. Jo, jo vinc del món de la unitat, penso que és impossible la independència sense aquesta estratègia compartida, per això ens volen dividits, per això ens volen discutits, i per això ens volen escapçats amb els lideratges. I jo els reivindico, i els reivindico tots perquè penso que hi ha quatre forces motrius bàsiques. La fórmula la sabem, la fórmula és del primer d'octubre. El primer d'octubre ens va costar molts anys aconseguir-lo. Treballar pel primer d'octubre va ser una feina realment eh, de gegants. I ho va fer la gent. Ho va fer la gent. Per tant, reivindico aquest lideratge compartit de la ciutadania. És la base de tot i estem en territori fabra i voldria recordar unes paraules que sempre m'han agradat de de Pompeu Fabra, que és que només tindrem allò que ens sapiguem guanyar. I la veritat, quan aquest poble s'ha fixat un objectiu guanyador, doncs la gent l'ha fet guanyador. Després hi han els polítics. Després hi han les entitats, eh? Però hi havia davant de tot hi ha la gent i aquest país serà en definitiva el que vulgui la gent que sigui.